nens i nenes, benvinguts al taller de Pasqua de la xarxa municipal de biblioteques de Badalona. Avui, com és un dia tan especial, he pensat que podríem fer uns pollets ben divertits. Per fer-los necessitarem una ouera de cartró, papers de colors, escuradents, tisores, llapis, retolador, pistola de silicona o cola. I si voleu pintar com aquest les oueres, també pintura. Per començar, hem de tallar les parts on va l'ou ficat de l'ouera i hem de retallar el més recte possible. Per cada pollet necessitarem 2. Per fer el bec, amb paper de color taronja fem un rectangle més o menys així, el pleguem per la meitat i amb les tisores fem un triangle. Us quedarà així. Veieu? Llavors l'enganxarem amb la cola o amb la silicona aquí. També pintarem els ulls. Per fer la ploma, dibuixarem la forma d'una ploma més o menys i en les tisores farem talls molt petits, veieu? Sense arribar a la meitat de la fulla, perquè si no es trencarà. Quan ja ho tinguem tot, agafem l'escuradents i li posem cola o silicona, deixant lliure la part que punxa. I enganxarem el paper on hem posat la cola. Quan s'hagi assecat, punxarem a la part de dalt de l'ouera. Costa una miqueta, però ja està. Ara no l'he deixat assecar i per això no s'aguanta, però l'he de deixar una miqueta abans, vale? Després enganxarem les dues parts i ja està. Si el volíeu de colors, l'heu de pintar abans. Doncs ja sabeu, feu els vostres i envieu les vostres fotos a les xarxes de la Biblioteques de Badalona. Adéu, adéu, que ho passeu bé!